Bon dia, em dic Marina Pinyana, de l'Escola Vedruna Girona, i m'agradaria donar a conèixer el meu treball de recerca anomenat La maternitat d'Elna, una illa de pau enmig d'un oceà de destrucció. El meu projecte va ser creat amb l'objectiu de donar reconeixement a la maternitat suïssa, una institució creada el 1939 amb l'objectiu d'acollir aquelles dones embarassades que fugien de la Guerra Civil Espanyola i, més endavant, aquelles dones embarassades que fugien del règim nazi d'Adolf Hitler. Llavors, el meu TD era explicar la història de la maternitat des dels seus inicis fins al seu tancament el 1944, després de repetides visites de la Gestapo, que era la policia política alemana, incloent l'essencial funció que va tenir la fundadora, Elisabeth Eidemans, i donant-li el reconeixement i prestigi que a l'època no va rebre. Llavors, el treball ha fet menció a testimonis d'aquelles mares que van tenir els seus fills a la maternitat d'Elna. I entre aquests trobem el de la Conxita Vila, que era una persona de la meva família que es va veure obligada a refugiar-se al sud de França durant la persecució del bàndol republicà. A més, vaig treballar altres temes relacionats amb la maternitat. Per tant, en el meu TDR trobem un resum sobre els fets de la Guerra Civil Espanyola i un altre sobre l'Alemanya nazi. També hi he fet esment sobre el paper de la dona a l'època tant a nivell europeu com en el bàndol republicà i nacional aquí a Espanya, i també he dedicat un apartat als camps de concentració i la fina línia que hi havia en aquell moment entre un camp de concentració i un camp de refugi. Llavors, per dur a terme la part pràctica del treball, vaig decidir realitzar un documental on s'incloessin entrevistes relacionades amb la maternitat suïssa. Llavors, finalment, vaig tenir l'honor de realitzar-ne dos. La primera va ser a Elna, amb el regidor de Cultura del poble, que era en Ricard Nieto, que és una persona que s'encarrega de gestionar les relacions entre Elna com a lloc turístic o monument, on es va donar xupluc a molts espanyols, amb la Generalitat de Catalunya i altres associacions. I llavors la segona va ser a Toluges, amb la Cèlia García, que és una dona que va néixer a la maternitat. Llavors va tenir l'amabilitat d'explicar-me les vivències dels seus pares des del moment en què ells van fugir del carrer Goya de Madrid fins a que la Cèlia nasqués a la maternitat i la seva mare, amb l'Elisabeth Eidemans, es fessin amigues íntimes. Llavors, per la recerca d'informació vaig visitar més de 50 pàgines web i vaig obtenir poemes escrits per la Conxita Vila. Vaig visitar Elna dos cops i també el Museu d'Argelers de Camps de Concentració i Refugi i vaig entrevistar a dues persones relacionades amb la institució. Per últim, m'agradaria dir que, a part d'aprendre'm el treball com un projecte acadèmic, també va acabar resultant un repte personal i íntim per la relació que jo establia amb el tema i l'alta responsabilitat que vaig haver d'adoptar per assolir el treball. Jo crec que vaig complir els objectius que jo m'havia marcat a l'inici, però tot i així m'agradaria que la gent tingués coneixement sobre allò que succeïa més enllà de les batalles i poguessin reconèixer els bons actes realitzats de manera altruista.